Concretament, sóc un dels nebots del Josep Muntaner, la persona que l'any 95 va morir assassinada a casa seva de Tor. La sèrie del Carles Porta ha posat el focus mediàtic en la nostra família i a l'entorn i al poble en general, i per això sospitem de que aquest estiu el nombre de persones que acudiran a Tor per morbo o per curiositat serà molt elevat. M'agradaria aprofitar aquesta ocasió per dir-vos que Tor, com a poble, no és un parc temàtic i que la gent del poble no treballen en cap circ. Dic això perquè volem evitar que hi hagi manca de respecte tant a l'entorn com a les persones que habiten aquest indret. També hauríeu de saber que per accedir a Tor legalment cal passar per Sort, Llavorsí, Alins i agafar aquella pista a la dreta cap al poble. Perquè l'accés a Tor a través del Principat d'Andorra és il·legal. Il·legal, repeteixo. Entre Andorra i Espanya, amb aquest indret, no hi ha cap frontera, no hi ha cap duana, i per tant, tot i que tolerat l'ingrés a través d'aquesta contrada, no és legal. Per tant, suposo que, tot i que la gent, imagino, continuarà passant per allà, seran respectuosos amb l'entorn que els envolta, en un lloc paradisíac com és la muntanya de Tor i les finques particulars que l'envolten. Només això, que tingueu present el que us acabo d'explicar i aquest estiu, amb alguns de vosaltres, ens veurem a Tor i podrem compartir un cafè. Moltes gràcies i bona tarda.